agricultor. En Agrosafor te asesoramos sobre los tratamientos más adecuados, plagas, abonos ecológicos, todo tipo de sustratos y herramientas para el campo. También tenemos plantones de naranjos, frutales, plantas hortícolas y somos distribuidores exclusivos para toda la comarca de Rundut Revolution, la fuerza imbatible. Somos distribuidores exclusivos para toda la comarca de la Safor. Calle Palmera, Polígono Industrial de Miramar, 962-802087. Agrosafor patrocina el magazín diario de Telesafor. Vols comprometre la felicitat i la tranquil·litat de ta casa amb uns tristos 100 megues? Doncs ho tens més fàcil que mai i es pots multiplicar per 10 fins a 1.000 megues. T'oferim en Adamo i és que volem enamorar-te amb la fibra més ràpida, sols per 36 euros, preu definitiu, no sumem més. I a més, si crides ara, ho tindràs a meitat de preu fins a final d'any. Adamo, la fibra més ràpida. Pyongyang, una altra Corea. Poques persones tenen l'oportunitat de fer un viatge a Corea del Nord i, a més, de poder fotografiar-la. Joan Palomares ha pogut endinsar-se en aquest territori misteriós, ignorat per la premsa, entre imatges que es mostren l'obsessió bèl·lica del seu cap, un homenet inexpressiu d'aspecte infantiloide, sempre acompanyat per un seguit de militars amb pas marcial. I res més. Molt bona vesprada. Estan veient la imatge que es dona la benvinguda en aquesta exposició que està instal·lada en la Sala Collalàs de Gandia, Pyongyang, una altra Corea. Són obres de Joan Palomares i la podem visitar durant tot aquest mes de novembre. Sempre es diu que està bé conèixer altres parts del món, la seva cultura, buscar les diferències, però també trobar allò que tenim en comú. I en aquesta exposició tenim aquesta oportunitat. Anem a parlar, a fer un recorregut complet de l'exposició amb el seu autor, però abans parlem amb el regidor de Cultura, Nahuel González. Molt bona vesprada, Nahuel. Hola, bona vesprada i, com sempre, un plaer estar amb vosaltres. Suposo, Nahuel, que encantat d'aquesta exposició així a la Collalàs, que és una aportació diferent, no?, el que ens fa dins de l'àmbit de la cultura. Efectivament, ja ho vam dir, no?, fa temps que volíem diversificar les exposicions, buscar la fotografia, buscar l'art, no?, la pintura, i en aquest cas parlem de conèixer altres realitats. Jo crec que en aquests moments de confinament és important poder mirar altres societats, altres sistemes, per a poder també criticar-los, per a poder també valorar si n'hi ha qüestions positives, i també poder trobar similituds, no? Com dies abans, en la quotidianitat de les persones que viuen allà. Jo crec que aquestes fotografies, com podem veure en aquesta, per exemple, que n'hi ha una parella, no?, mirant la mar, jo crec que es pot sentir identificat, no?, en aquesta realitat que està, per una banda, molt llunyana, però per altra pot fer-nos reflexionar, i jo crec que aquest és l'objectiu de la cultura, i més en aquests temps on sembla que estem més tancats que mai. No? A més, dèiem, estem parlant de Pyongyang, Corea del Nord, que és un model econòmic social completament diferent al del nostre estat, però compartim quotidianitats, moments, com podem veure en diferents imatges. Efectivament, jo crec que el tema de Corea del Nord és molt interessant per dues qüestions. Una, per una banda, la qüestió econòmica, no?, o el sistema polític, i per altra també la qüestió cultural, no? La cultura asiàtica és molt diferent a la nostra, ja podem veure les fotos, no?, que són persones molt ordenades, inclús en Corea del Sud o altres països asiàtics tenen una diferència cultural molt gran, i en aquestes fotografies trobem expressions, jo crec que molt properes a la nostra vida, també altres molt llunyanes, però en aquest cas ens permet reflexionar a través d'una fotografia que jo crec que té molta qualitat, que inicialment aquesta exposició anava a fer-se en la sala Tossal, i per qüestions d'agenda i de la pandèmia l'hem pogut fer així, i jo crec que durant aquest mes la gent que està vinguent ens està dient que suposa tot un repte poder observar aquestes fotografies i veure una realitat diferent, que hem tingut la sort de tindre un autor local, un autor valencià de la comarca de la Safor, que ha pogut accedir.
I a més, coneixes molt bé a Joan i confiaves plenament en que el resultat que estem veient anava a ser encertat, no? Efectivament. Bueno, va ser Lluís Romero, no, el tècnic, el que va més o menys decidir la proposta. Jo coneixia el viatge perquè tinc la sort de ser amic personal de Joan i en aquest cas sabia, no, que aportaria molta Gandia a aquesta exposició. També he aprofitat, no, per fer-li moltes preguntes sobre qüestions tal vegada difícils d'entendre, no, com per exemple la qüestió mediambiental, com funciona en Corea, o les qüestions de l'oci, no, perquè és un país, com bé has dit al principi, molt hermètic i molt difícil d'accedir a la informació, i en aquest cas, a través de la fotografia, ens hauria agradat, si hagués hagut una altra situació social, poder fer també alguna xerrada, algun debat, no, al voltant de qüestions que la ciutadania poguera sentir curiositat, no, per conèixer de Corea, i en aquest cas la veritat és que a mi m'ha portat molt a nivell personal conèixer diferents fases, no, de la vida social nord-coreana que tenia totalment desconeguda i a través de Joan Palomares hem pogut accedir. I a més la varietat, no? Ja ho anirem comprovant-ho en la visita que farem ara amb Joan, és la varietat d'imatges, no? Les diferents temàtiques que conformen aquesta exposició, que això ens ajuda als espectadors a traslladar-nos, no?, sense manejar-nos del lloc a Pyongyang, en aquest cas. Efectivament, per una banda tenim algunes fotos icòniques, no, de lo que és Corea, dels monuments més importants que són coneguts internacionalment, no, i que sí, podríem dir que partixen del realisme socialista clàssic, no, d'època soviètica. Per altra, tenim la qüestió més esportiva, els esports nacionals, aquestes grans activitats de multituds coreogràfiques. I per últim, la quotidianitat, que jo crec que és la part potser més exòtica de l'exposició, no? Eixa parella mirant la mar o aquestes dos joves estudiants caminant, no, tranquil·lament per Corea, perquè també és de veres que a vegades tenim una imatge, degut també, no, a la imatge que projecta el govern nord-coreà, sí, de que tot és bèl·lic i demés, i veiem que la vida en Pyongyang i en altres ciutats de Corea és una vida tranquil·la, és una vida de persones normals, amb un sistema diferent i amb qüestions, no, que molt llunyanes a les nostres, com el tema del líder, per exemple, que no ho compartim, però que poden tindre també emocions, poden sentir i poden gaudir de la vida, i en aquest sentit, en aquestes fotos, jo crec que són molt expressives i crec que al final han quedat molt bé en aquesta sala per exposar-les. Animem a la gent, no, que vinga, a part d'estar mostrant-ho ara a través de Tresafort, que vinga, no, que s'acosta i que visga, no, les imatges. Efectivament, recordar, no, que continuem lluitant per la cultura segura i que cada exposició és quasi un acte revolucionari poder fer-ho avui en dia. Tenim un aforament limitat de 12 persones i mesures higièniques, i en aquest sentit convidem a tota la ciutadania a vindre a la sala Coyalas a gaudir d'aquesta exposició, també a la resta d'espais culturals. En aquests temps la cultura és un bon antídot davant de la pandèmia, i en aquest sentit agrair a Joan, agrair al Departament de Cultura el seu esforç perquè es poguera fer aquesta exposició en aquests temps, que també és molt important. Pues com deia, poques persones tenen l'oportunitat en la seva vida de viatjar a Corea del Nord, pues així tenim aquesta proposta per a conèixer algunes pincellades del que és la seva realitat i buscar aquestes diferències, però també els elements que tenim en comú dins d'aquest dia rere dia. Moltes gràcies, Nahuel. El que diem, que la cultura no para, la cultura segura, no? Efectivament, n'hi ha que apostar per la cultura en aquests moments, i gràcies a vosaltres per donar difusió i també per treballar en aquests temps on la informació és tan necessària. Seguim nosaltres i anem a parlar amb l'autor. Seguim així a la sala Coyalas. Recordem, podem visitar fins al dia 28 d'aquest mes, dissabte, Pyongyang, una altra Corea, una exposició fotogràfica en la qual ja ens hem introduït amb el regidor de Cultura, Nahuel González, i ens queda la visita guiada, una visita de luxe amb el propi autor, Joan Palomares. Bona vesprada. Bona vesprada. Bueno, una altra Corea. Comentàvem, un model econòmic, social completament diferent al nostre. Dictadura, comunista, té qüestions que no compartim per a res, però així es barreja
en moments puntuals aquesta quotidianitat que podem trobar aquesta semblança. No? Quin era l'objectiu d'aquesta exposició? L'objectiu de l'exposició era, en primer lloc, jo poder descobrir què hi ha més enllà d'aquelles fronteres i després la meva il·lusió, el meu repte era poder mostrar-ho, no? Mostrar-ho més enllà de tots els mecanismes un poc que hi ha que han construït una imatge sobre Corea del Nord i en aquest sentit, pues això, fer una segona reflexió, no? Anar més enllà del tòpic, anar més enllà dels tancs, anar més enllà de la maquinària de guerra per descobrir un país en el que hi ha moltes realitats més enllà d'aquesta. Així és, i estem veient, per exemple, ara imatges, aquestes imatges que estem veient ací, perfectament podrien ser del nostre model, no? Social. Sí, encara que jo m'atreviria a dir que a Corea del Nord hi ha un gran, diguem-ne, un gran impuls o una gran atenció a tot el que té a veure amb les arts escèniques. Es treballa molt, és una cosa que està molt omnipresent a tots els llocs, als centres educatius, a les festes, són una societat que celebra molt, això és una cosa que jo no sabia, per exemple, i en aquest sentit el tema de la dansa i tot això està molt, molt al dia, no? La major part de gent del país practica algun tipus d'art escènica o musical. Així descobrim, jo no sé com va ser l'experiència, Joan, comenta'ns un poc com va sorgir este viatge, per què a Pyongyang, Corea del Nord, molt de temps vas estar pues, captat, perquè suposa que després degués fer una selecció, una tria exhaustiva d'imatges, imatges i moltes imatges fins quedar-te en aquestes, no? Sí, la veritat és que, a veure, triar aquest país és una cosa que ve de molt lluny, no? Nosaltres, això, ja des que érem adolescents, teníem un rogle en el qual també estava Nahuel, que parlàvem molt de quin és el món que volíem, ens interessàvem per saber què tenia jo de bo, què tenia de dolent, discutíem molt, i en aquest sentit Corea del Nord sempre havia sigut un país molt polèmic, no?, des d'aquest debat. Sí. I en això, poc a poc, vaig començar a interessar-me un poc pel país, fins que vam conèixer a un polític que viu, bueno, que ara crec que està vivint així, Alejandro Cao, que va ser la persona que em va ajudar a poder anar a Corea del Nord amb la càmera de fotos. Molt de temps vas estar allí fent aquestes captures, no?, d'imatges? Sí, 15 dies. 15 dies. I durant aquests 15 dies, decepció, sorprès, agraïment, quina seria l'actitud o el sentiment que vas arreplegar durant aquests 15 dies de treball allí? Un poc les dues coses. D'una banda, molt sorprès, en un plànol positiu, hi havia molts aspectes de la societat que em van cridar molt l'atenció, no? Veure una societat on no hi ha gent pel carrer demanant, on està tot molt, molt respectuós, molt, molt ecològic, una posició de la dona molt empoderada, però d'altra banda també coses que me les esperava però no tan fortes, no? Diguem-ne, les estructures del culte al lideratge dels presidents del partit. Sí. Ahir sí que veia jo altres coses que suposo que per la nostra cultura o per la nostra forma d'entendre el món veiem un poc de dir, ostres. I després molt agraït perquè vaig tindre una rebuda 5 estrelles, es van portar molt bé amb mi. Les nordcoreanes són gent molt oberta, són molt simpàtiques, tot i que tenen un punt de desconfiança, però no? T'apropen molt, et fan partícip de les seues coses i la veritat que molt, molt agraït i molt content. Clar, comentàvem al principi i en el catàleg que es fa referència que no tot el món té l'oportunitat d'acudir, de viatjar, no?, a Corea del Nord, per tant, té que ser un plaer, no?, poder el manejar-se per allí i aquest moviment vas tindre completa llibertat, va haver un control per part del sistema o cap? Sí, a veure, en principi qualsevol persona que prové del món occidental, diria inclús de qualsevol altre país que no és Corea del Nord, està sotmès un poc a una vigilància, no? Hi ha una desconfiança, sabeu que Corea del Nord és un país que està en guerra, en l'actualitat encara, i en aquest sentit tenen un cert recel, no? una preocupació pel que puga haver un poc, pels teus objectius, no? Que pot ser que vulguis anar a conèixer el país, però ells també entenen que pot ser que vagis a espiar o això. En aquest sentit sí que és veritat que dus vigilància, és a dir, dus unes persones que estan veient on estàs, però la veritat és que en aquestes persones es van portar molt bé i moltes de les propostes que jo feia accedien, no? Jo a lo millor deia, m'agradaria anar a passejar per aquesta ciutat o paràvem a lo millor en la carretera i deia, pues anem a veure això, anem a veure jo, i es portaven prou guai. Tot això sí, és veritat, sempre
preguntant o tocant a persones d'altre lloc. Sempre una vegada vaig perdre a la persona que s'encarregava de vigilar-me i es va muntar un autèntic escàndol, em van immobilitzar altres nord-coreans. Sí, sí, vull dir, hi ha una espècie de control molt rígid cap a la gent que ve de fora, i més si tenim la pinta, no, d'occidental, així. Sí. I a més, estem veient imatges que jo crec que reflecteixen molt bé per aquesta imatge que tenim la gent que no m'ha acudit a Corea, a ningun país asiàtic en general, i menys a Corea del Nord. Esa disciplina que tenen, que jo crec que en aquests moments que estem veient, es reflecteix perfectament. Tu vares captar aquesta disciplina? Sí, totalment. És a dir, jo moltes de les celebracions o rituals que veia al país, pensava i dic, ostres, això intentaríem fer-ho a València i no coordinaríem ni a quatre. Sí, sí, vull dir, allí hi ha una... Es crida sempre l'atenció, aquesta imatge. Sí, és veritat. Allí hi ha, crec que, una cultura on el grup està molt més elevat, la sensació de col·lectiu, que així. I en aquest sentit hi ha, diguem-ne, molta horitzontalitat en tot. Les celebracions són autènticament espectaculars. Hi ha un nivell mil·limètric de coreografia. Si et fixes en el que té a veure en els fons, sí, són grades on diguem-ne que són persones píxel, no? Que alcen una cartolina, sí, i en això van construint tots els fons que feien el dia de la celebració de la independència. És algo, diguem-ne... Admirable. Sí, admirable, complicat, difícil... I ahí està el resultat. Clar, estem comentant el que també fèiem referència amb Nahuel, regidor de Cultura, és la varietat de situacions, de les imatges, no?, en quant a temàtiques i llocs, situacions, ubicacions. Clar, com bé se'ns explica per part del comissariat, és aproximar-nos a una altra Corea on, a més de míssils, retrats de dictadors per tot i símbols ideològics descomunals, també hi ha xiquets, flors, arquitectures sostenibles i paisatges fantàstics. Era aquesta la idea, no?, d'aquest ampli ventall de la mostra de que pot arribar, del que és Corea del Nord. Sí, la veritat és que sí, i que vaig tindre molta sort en quant a poder veure moltes, com has dit tu, moltes realitats diferents dins de la ciutat de Pyongyang, però també poder anar a molts altres llocs del país. Vam creuar, diguem-ne, quasi tot el país, vam anar fins a Nampo, vam estar en la zona de la frontera amb Corea del Sud, és la zona més militaritzada del món en l'actualitat, el paral·lel 38. Vam estar també en xicotes pobles que hi havia, diguem-ne, al centre oest del país, i això, diguem-ne, que em va donar una visió molt ampla, no?, molt plural de quina és la seva realitat. També diferents espais, hospitals, escoles, estadis, parcs d'atraccions, no sé, sí, cinemes... Ah. Jo no sé, ara, una vegada ja has tornat de Pyongyang, de Corea del Nord, has fet aquesta selecció, t'has quedat en aquestes imatges que veiem ací en la sala Collales, recordem, fins al pròxim dia 28, dissabte, perquè el diumenge 29 està tancada aquesta sala. Digues, m'agradaria tornar per a completar, em va faltar, no sé, tens ahí alguna espineta? I la segona pregunta, que va enllaçada, previst tornar? Mira, a mi m'agradaria molt tornar, i m'agradaria tornar amb més confiança per part seva. És una cosa que es veu que s'aconsegueix amb els anys, ells han de tindre al final un poc la seguretat de que tu no ets un espia, però m'agradaria tornar un poc en més confiança per part seva. I la veritat és que sí que tinc previst tornar, no sé quan, no sé si d'ací 2 anys, si d'ací 1 o si d'ací 10, però és una cosa que sí que m'agradaria, també per les amistats que vaig fer allí. Moltes voltes me'n recordo de la gent d'allà i m'agradaria, no puc posar-me en contacte amb ells de ninguna forma, i m'agradaria algun dia... Ni per xarxes socials, evidentment. No, perquè no hi ha, la nostra xarxa d'internet està totalment Corea del Nord aïllada d'aquest sistema de comunicació. Clar, tu, ja coneixent el detall, el dia rere dia de Pyongyang, de Corea del Nord, tu personalment podries viure en un sistema com aquest? La veritat és que ara, ja seguint, diguem-ne, la persona que sóc del món occidental en l'edat que tinc, em seria complicat, perquè hi ha molts aspectes del que és la disciplina, no?, i el control, en la qual jo no em sentiria molt còmode, crec, eh? Però també moltes voltes veient allí com vivia la gent, i bueno, si naixes així, és possible, estic convençut que a algú de Corea del Nord li costaria molt viure així.
O sigui, no entendria molt bé el que és... Massa descontrol. Clar, vull dir, segurament es marejaria, no?, un poc, i no sabria com adaptar-se un poc a la nostra forma de viure, tan, això, no?, tan efervescent, tan dinàmica. Allí diguem-ne que hi ha una vida molt més tranquil·la, molt més recta, ordenada. Estem veient la fotografia com a font d'informació. La fotografia reflecteix el que és la realitat, i tu t'has basat en la fotografia per a mostrar-nos aquesta realitat sense anar a Corea del Nord. Sí, mira, per exemple, en aquestes fotografies això és realment la cosa que més vaig admirar del país, no? Com una ciutat, una arquitectura tan avançada aconseguia estar tan integrada dins de la natura. I també com els edificis, si es fixeu, estan tots amb energies renovables, amb plaques solars, sí. I això la veritat és que a mi em va generar molta curiositat. Dic, ostres, tecnològicament és possible, seria fantàstic, no? Anar cap a un model d'una arquitectura pròspera i futurista i que fora també respectuosa amb el medi ambient. El que dèiem, és la cara i la creu, no? Podríem dir, de veure més enllà d'aquesta imatge de Corea del Nord, que evidentment té aspectes, molts aspectes, que millor no viure-los, i si pot ser no veure-los ni de lluny, però té altres aspectes, com pugui ser este, una persona caminant, passejant, o anant al treball o en vaja, però al fons la ciutat, és a dir, el dia rere dia, però es crida l'atenció, també són uns colors, en esta precisament és un color gris, jo no sé si això també està buscat o és perquè és el que hi havia. A veure, en Corea, sobretot a la capital, hi ha molta, diguem-ne, molta arquitectura i molta estructura urbana de pedra. Això li dona un toc blanc-grisós a, diguem-ne, quasi tots els espais públics. Però quan entres als espais, el trobes amb el contrari, el trobes amb una pluralitat de colors, normalment tons molt vius o tons pastel, que contrasta moltíssim, no? Això és veritat que sí que hi ha un contrast fort. Ah, evidentment. Anem a anar caminant perquè per acabar en aquest color que està al part de la final, començàvem en Nahuel, l'exposició en la part de que hi ha al principi, que és aquesta part de floral, no? De parts, per a veure eixa cara i eixa creu de Corea del Nord. I ja per anar acabant aquesta entrevista, anem a insistir, fins al pròxim dia 28 d'este mes de novembre es pot visitar aquesta exposició en esta sala Collalas de Gandia, una exposició diferent, podríem dir, així veiem, no?, el que diem, el color, que estaria perfectament representat en esta fotografia. Sí, a més, el color de les flors, una autèntica obsessió nacional, a tots els llocs, flors i més flors. Hi ha una cultura de la cura de les flors al·lucinant, estan en tots els llocs, més enllà dels espais públics, també en els espais privats, i sempre en colors molt vius, molt llamatius, i que donen una imatge molta de, no?, de molta vitalitat. Sí. Bueno, suposo que tota una experiència, pues moltes anotacions en la teva experiència d'este viatge a Corea del Nord, que suposo que això, el que l'experiència ja t'acompanya per a la resta de la teva vida, no? Sí, seguríssim. Una experiència que de segur que, bueno, per a tota la vida. Perfecte. Pues així començàvem el programa amb Nahuel i així finalitzem amb tu, Joan Palomares, autor d'aquestes fotografies, Pyongyang, una altra Corea. Moltíssimes gràcies, un plaer, i ha estat pues un luxe aquesta visita i conèixer la teua experiència i que ho compartisques amb nosaltres. Moltíssimes gràcies a vosaltres, un plaer també. Posem el punt i final, ja sabem, Pyongyang, una altra Corea. Fins al pròxim dia 28, dissabte, així a la sala Collalas de Gandia, per a veure imatges que estan més relacionades amb allò que pensem tots sense anar a Corea del Nord, però d'altres que suposen aquests altres aspectes del dia rere dia en Corea del Nord. Gràcies per la seva companyia i fins al pròxim magazín. Vols comprometre la felicitat i la tranquil·litat de ta casa amb uns tristos 100 megues? Doncs ho tens més fàcil que mai i es pots multiplicar per 10 fins a 1.000 megues. T'oferim en Adamo, i és que volem enamorar-te amb la fibra més ràpida, sols per 36 euros, preu definitiu, no sumem més. I a més, si crides ara, ho tindràs a meitat de preu fins a final d'any. Adamo.
la fibra més ràpida.